Xiquet, no tens gana o què? Quins amiguets he fet avui, eh? Pues jo em ve a esmorzar tu mateix. Bon dia, gourmeters. Estem enmig del Parc Natural de Collserola, entre Barcelona i Sant Cugat. I tinc una gana de Déu, i aquí trobem una masia del segle XVI que fot uns esmorzars de caldeu. Ah, que sí? Oi, està emprenyat. Deu tindre gana com jo. Som-hi el lío, vamos! Us arrenquem motors amb els entrants especials de la casa. Una truiteta de camangrocs, un bolet molt típic de casa nostra, i aquests caragols a la catalana amb el nostre aioli. A la tola del llit, al primer crit, hi ha una bona braseria, es ve a menjar bona brasa. Mireu quin quart de conill amb les seves patates casolanes i mongeta del ganxet. I mireu quines vistes al Parc Natural de Collserola, un luxe d'esmorzar. Semblo Eduardo Manos Tijeras. Mireu quin senyor plat. Què tenim visita per aquí? Mira, tenim una careta de porc molt bona a la brasa, que a nosaltres ens queda molt bé, molt bona, i si li poses una miqueta de pebre ja veuràs que bona que queda. Sí? Vinga, Isidre. Doncs rematem aquest esmorzar amb les nostres estimades postres casolanes. Crema catalana i aquest gelat de dolç de llet, que no he tastat mai, i torró. I recordeu que us vaig dir una vegada, tapete de color roig i blanc a quadres, Sejale de Caldeu, Masia Caljaner, enmig del Parc Natural de Collserola. Salut i aliu, gourmeters!